La coreana viu una situació d'inestabilitat política des de fa més de 60 anys, arribant les hostilitats fins a la forta tensió actual. El conflicte entre les dues Corees es remunta a 1945, quan va acabar la Segona Guerra Mundial. Fins al 1945, Corea era una colònia del Japó. Després de la rendició del Japó al 1945, els aliats de la Segona Guerra Mundial van dividir la península coreana pel paral·lel 38, quedant al nord les tropes soviètiques i en el sud les nord-americanes. En 1948, la península coreana es divideix en dues entitats polítiques, la República de Corea, Corea del Sud, i la República Democràtica Popular de Corea, Corea del Nord. Els sistemes polítics i socials contraposats dels dos estats, el capitalisme i el comunisme, van provocar una guerra que s'inclinà al 1950. En aquesta guerra, Corea del Sud va recórrer a l'ajut dels Estats Units, mentre que les forces armades de Xina i les tropes de la URSS estaven al costat de Corea del Nord. Després d'intensos combats, el 1953, ambdós estats van signar un acord d'alto el foc, encara que no es va fer un tractat de pau segons aquest acord. Corea del Sud i Corea del Nord estan dividides per la línia de demarcació militar en ambdós costats de la zona desmilitaritzada d'una amplada de 4 quilòmetres. A la dècada dels 60 es van registrar atacs i provocacions armades repetidament per part d'ambdós estats, el que suposà la mort de diversos centenars de coreans. No obstant, a les dècades posteriors, ambdues parts han donat mostres del desig de suavitzar la tensió. El juliol de 1972, ambdues Corees van signar una declaració conjunta que estableix els principis bàsics de l'associació, per les seves pròpies forces sense dependre de finances externes i per mitjans pacífics a partir de la unitat nacional. El 1991, Corea del Nord i Corea del Sud van signar l'acord de reconciliació, no agressió, cooperació i intercanvi. El 1992 van adoptar una declaració conjunta sobre la desnuclearització de la península coreana.